Ara reprendrem el debat. Deixem-me, però, que saludi i que entrevisti Diana Riba i Laura Masvidal. Què tal? Bona nit, com estem? Hola. Hola. Gràcies per acompanyar-nos també aquesta hora de la nit en una jornada, no sé com n'hauríem de dir, especial, perquè hem començat les qüestions prèvies i acabem de veure aquest documental. Laura Masvidal, la parella de Joaquim Forn, en presó provisional des del 2 de novembre del 2017, per tant fa 411 dies, i avui en fa 15, que és en vaga de fam. Diana Riba, la parella de Raül Romeva, en presó provisional des de fa 303 dies. Doncs això, no sé si et poden transmetre una primera impressió del que acaben de veure en aquest seguit de declaracions de diferents experts judicials. Laura. Començo jo. No, com dius, és un dia que no sabem com dir-ne, però és un dia més de tants que no sabem com dir-ne, no? I són coses que hem anat sentint, i les hem anat sentint, i les hem anat sentint, han anat passant i ens han anat sorprenent, però malgrat tot seguim aquí, no? Mm-hmm. I ara, doncs, sentir a la taula també, no? Sembla clar que tothom qüestiona, hi ha coses que són evidentment qüestionades des de fa molts de dies, però segueixen en presó provisional. Mm-hmm. I alguns d'ells ara mateix ja fent un acte de reivindicació molt, molt extrema, no? Mm-hmm. I aquí estem. Diana. Bueno, ara ho comentàvem també nosaltres, que veus aquests documentals, us escoltem a la taula, però nosaltres seguim entrant a la presó a veure els nostres marits, no? I sembla com que són dues realitats que no s'uneixen per enlloc. Yeah. Estem parlant de política, ens posen en el món judicial, no sortim del món judicial, tots, com dèiem, no? Tota la població ho té bastant clar, però hi segueixen en aquesta presó provisional i a les portes d'un judici que l'hauran de fer dia rere dia empresonats. A Madrid, perquè no sé, vaja, no sé si teniu alguna impressió que això pugui canviar i venir a jutjar-se al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, però avui mateix, em sembla, abans en Jaume Alonso Cabillas feia una piulada avui, a la mateixa hora que es feia aquestes qüestions prèvies, s'anaven citant testimonis per anar al Suprem, no? Jo sóc de les que sempre vaig dient que tinc esperança, però en aquest cas la veritat és que aquesta ja no la contemplo. Mm-hmm. Serà a Madrid. No, a més, ja ens va passar amb l'audiència, ja ens ha passat al Tribunal Superior que s'otorguen aquestes competències que haurien de ser del TSJ. Mm-hmm. Vull dir, no crec que canvin avui. Mm-hmm. Hi ha masses indicis que no serà així. Avui fa 15 dies, dèiem, abans de l'inici de la vaga de fam, en el cas de Joaquim Forn, no sé com està física i anímicament. Home, clar, jo al final dir que està bé és com dir és una mica absurd, no? Estan molt convençuts del que han decidit, de portar aquesta denúncia fins a aquest extrem. El cap el té molt clar, la veritat que el té molt clar, però comença a pesar els dies que porten. Estan més cansats i la concentració, doncs, no és la mateixa i es comença a notar. O sigui, no, malament no, tenen uns controls mèdics molt rigorosos i, per tant, malament no estan, però clar, són molts dies de no menjar i debilita. Sigui en una situació, sigui en l'altra, tots plegats preparen aquest judici. No sé si, Diana, heu pogut parlar amb en Raül i amb quina disposició està per afrontar-lo, com el preparen. No sé si avui han estat pendents també d'aquesta jornada, qüestions prèvies, si ho han pogut seguir. Sí, ho han pogut seguir per la televisió, que tenen un espai comú. L'han tingut obert. A mi m'ha trucat just quan jo ho estava mirant a casa i ells ho estaven mirant i hem pogut parlar-ne una estona. Ells estan molt pendents, ara estan molt centrats en el judici i és el que els ocupa plenament. No sé si ha agafat força l'argument que primer es va, no sé si construir el relat, no sé fins i tot determinar la condemna, després del delicte i ara la posada en escena del judici. Tenen vostès aquesta impressió? Bueno, nosaltres tenim... Sempre veiem, una mica els familiars, sempre veiem aquesta llumeta d'esperança,
però és veritat que tenim ja masses indicis que està tot escrit abans de que succeeixi tot. Uh-huh. I una mica la sensació del judici és la mateixa. Això no vol dir que no la utilitzem com una eina potentíssima per explicar, defensar-nos i aportar totes les proves necessàries de cara a l'exterior perquè es pugui veure que no ha existit ni rebel·lió, ni sedició, ni malversació. Raül Romeva ha dit que amb el judici no s'acabarà res, que tot just començarà. Bueno, és que el judici és un pas més amb el camí que estem del procés. Uh-huh. I no s'acabarà res amb la sentència o amb l'absolució, seguirem endavant, és un pas més. Va bé, bueno, funciona també, va bé tenir una mirada més llarga i veure on s'encaixen qualsevol peça d'aquest procés, perquè si només mirem el dia a dia o el moment que estem vivint, la veritat és que costa molt de pair. Sí, juguem amb aquestes dues vessants, no? Per un costat ets molt escèptic perquè vas veient com funciona i vols ser objectiu, per l'altre ells ho agafen amb moltes ganes, no? Com una oportunitat, tenen moltes ganes d'anar a judici i per tant hi posen molt d'esforç i molta energia. Els advocats estan fent una feina espectacular, tots estan molt convençuts de que amb el Codi Penal a la mà van a fer un judici d'absolució i n'estan molt convençudíssims. I tens aquestes dues coses, no? Per un costat dius, bueno, va, a judici, però per l'altre veus com va tot, no? Avui hem pogut veure coses i clar, desencanta, no? Avui. Home, a mi m'enfada molt, sí, perquè és que em dóna la sensació fins i tot que no curen ni les formes de fer veure que ho estan preparant, no? De fer veure que això serà realment un judici, no? Uh-huh. I clar, la veritat és que dol, no? Dol perquè la situació és molt dura, no? Vull dir, fa més d'un any que estan alguns en presó preventiva, que s'ha qüestionat moltíssim, i tot i així doncs, encara veus aquesta prepotència amb la que no busquen ni tan sols arguments de pes, no? I, home, sí que clar que m'enfado. Dèiem abans, fèiem referència a aquesta vaga de fam que fa Joaquim Forn i també Jordi Turull, Josep Rull i Jordi Sánchez. En una entrevista concedida avui al diari escocès The National, Joaquim Forn denunciava: estem en vaga de fam perquè Espanya ens denega justícia. Arriba també aquest ressò exterior de la vaga? Home, ells pretenien interpel·lar, pretenien moure una mica consciències. Jo crec que això s'ha aconseguit en certa manera i és cert que hi ha hagut interès internacional i costa molt que n'hi hagi, no? Sí, d'alguna manera sí. A veure, hi ha l'exemple del National Scott, però n'hi ha molts més, no? Clar que hi ha interès, és que un país de la Unió Europea democràtic ara mateix té presos polítics, que algun cara avui qüestionava, no? La qualitat política dels presos, però clar, i ara mateix amb aquesta denúncia extrema, no? amb aquest posicionament extrem de lluita no violenta, no? Doncs, home, sí que hi ha interès i ressò, i jo crec que, a més, ara hi ha ulls posats en gràcies a que hem fet entre tots, no? Aquesta denúncia permanent de vulneració i de retrocés democràtic. En aquest sentit, jo crec que la feina de tots plegats, al final, va arribant, tot i que costa molt. Avui, qüestions prèvies, segurament a finals del mes de gener o mitjans del mes de gener, el judici. Pensa vostè més en Europa, en els tribunals europeus, que no pas en el que pugui acabar passant a Madrid? Nosaltres hem de mirar també com portem tot això als tribunals europeus, clarament, perquè aquí s'ha demostrat que està tot bastant escrit. Clar, l'únic és que nosaltres veiem també
aquest judici, veiem que pot haver una absolució, però haurem d'acabar als tribunals europeus si això no és així. Fa molt temps que s'està fent aquesta feina que dèiem de fa, que costa, que sembla que costi d'engegar, però fa un any i pico que s'està treballant des de l'exterior, des de moltes vessants, i aquesta roda està començant ja a engegar i es comença a veure que la feina que es va fer des de fa molt temps, de molt abans d'entrar a la presó, comença a funcionar i comença a entendre's. Una cosa és els estats de la Unió Europea i el discurs oficial, i l'altra cosa són les mobilitzacions que hi ha en els diferents països pels drets civils i democràtics d'Europa. Europa té una vessant molt gran en aquest sentit de defensa dels drets. De fet, ara vostè també concorrerà a les eleccions europees, no? Sí. També l'experiència d'en Raül Romeva, que va ser eurodiputat durant 10 anys, ha fet que dic, bueno, doncs ara ho faré jo. Bueno, en el fons és una oportunitat més per explicar tot això que ens està passant ara dintre del Parlament Europeu. Hi ha moltíssims familiars i represaliants en primera persona que estan exportant tot això a les institucions, i penso que és clar que les llistes europees han de demostrar el que està passant al moment polític que estem vivint a Catalunya. I en aquest cas, que vagi jo de número 2, és una representació del que estem vivint. I explicar-ho al Parlament Europeu i seguir fent aquesta feina que han començat. Clar, pensem en la justícia europea, Laura, però això vol dir uns quants anys, també, no? Perquè, de fet, aquesta vaga de fam la fan, entre altres raons, vaja, bàsicament per denunciar que el Constitucional bloqueja aquest accés a la justícia europea, no? I no sé, amb temps, què pot suposar anar a picar a les portes de la justícia europea? Doncs la veritat és que no ho sé, però està clar que no cal esperar judici per portar ja coses que han passat a la justícia europea. És a dir, ara mateix ja hi ha molts arguments per portar i fer aquesta denúncia, no?, de vulneració de drets. N'hi ha una pila. El temps, doncs no ho sé. No ho sé, jo, si em poso a valorar el temps, també em desespero una mica. Per tant, ja fa uns quants mesos que intento gestionar el meu dia a dia com puc, i batalla, i me'n vaig a dormir, intento descansar, i l'endemà més, perquè no sé posar-li temps, i tampoc no vull desesperar-me, perquè hi ha coses que estan al meu abast, que són les que intento fer cada dia, i n'hi ha d'altres que no. Entre aquestes més, diríem, de que la vida continua, la seva filla, em sembla que ha acabat la seva formació a Londres. Sí, ha acabat ja el màster, ja està, sí. De tant en tant hi ha alguna alegria. Hi ha alegries, i tant, n'hi ha moltes, sí, n'hi ha moltes. El que passa que quan estàs una mica batallant i t'ofusca un tema, i és el monotema pràcticament, a vegades costa alegrar-te de les petites coses de cada dia, i és una cosa que també em sap greu, no? Perquè m'agradaria fer-ho més, no? Anar observant això que tenen temps de fer ells, no? De valorar les petites coses, no? Però nosaltres portem un ritme que costa, però malgrat tot ens il·lusionem. Mira, la Diana mateix, doncs ara, no?, aquesta denúncia que ja veníem fent, doncs ha vist l'oportunitat i, escolta'm, doncs, va, som-hi, no? Vull dir, malgrat la situació, diem, va, som-hi, no? Home, la gestió del temps és el nostre gran repte, no? A Catalunya sempre hem tingut molta pressa en aquest sentit, i després la sensació de viure un període de temps també hem d'aprendre a veure què significa. Jo, amb això, amb els nens, que són potser una mica més petits, m'ajuda molt a explicar-los que hem de seguir mirant endavant, perquè la vida és fantàstica i hem de seguir vivint-la. No, el somriure no l'hem de perdre, perquè, si no, perdem tota esperança. Doncs moltes gràcies, Diana Riba, moltes gràcies, Laura Masvidal, gràcies per haver-nos acompanyat en aquest primer tram d'aquest programa que avui dediquem, aquest Mestres 24 especial, a causa especial, després d'haver vist el documental. Farem una pausa publicitària i de seguida reprenem el debat a la taula. Ara tornem.